Una línia llarga, vertical, inclinada cap a la dreta. I una línia breu per travesser. Un pont, potser. I de nou, una línia llarga, vertical, inclinada cap a l'esquerra. Un punt. Quasi res. Un pont, un punt i seguit. Si hom descús la lletra primera, té tres línies per dibuixar tot un reialme. A. Del llibre Cada volcà és abans muntanya, del dígraf del desig.